La revolta de Sant Antoni que és demà, i Vetres Televisió farà un ampli seguiment d'aquesta revolta, diversos punts de contacte, i dimecres també, novament, dia Sant Antoni, festiu a Menorca i festiu també a moltíssimes localitats de Mallorca. Per parlar de Sant Antoni tenim qui demà vos contarà i vos conduirà a través de molt de punts, en Felip Monà, i vos contarà una miqueta l'essència de la festa. Però avui, benvingut Felip, ja li hem volgut robar una sèrie de minuts perquè mos conti una miqueta també aquesta essència de la festa de Sant Antoni i un poc, ja que som un programa de natura, també te volen demanar de on ve tot això. Bé, jo estic molt content de participar en aquest programa extraordinari que estàs fent, tan divulgatiu, i que tothom veig que t'admira, admira tot allò que dius i fas, de manera que enhorabona. Gràcies, Felip. Bo, que Ivetres faci això tan ben fet. Bé, m'has convidat per parlar de Sant Antoni. Sí. Sant Antoni és tan grandiós, és tan enorme. Jo crec que tenim moltes coses per parlar. Moltíssimes coses. Tal vegada, parlant de temps, estem en el solstici d'hivern. Exactament. On el sol, clar, ara t'ho expliques, sabent que el sol ha minvat, ara comença a anar recuperant-se fins a arribar a l'equinoci de primavera, llavors després arribarà una altra vegada el solstici d'estiu, però la gent veia, 3.000 anys enrere, que el sol anava minvant, anava morint. Què passa? Hem de donar força en aquest sol on veiem que totes les llavors estan mortes, que els arbres perden les fulles. Hem de donar-li caliu, força, i d'aquí les fogueres que se feien al voltant del Nadal per tal de donar força en aquest sol. Però també, alerta, les bombetes que veiem en les grans ciutats són una reminiscència d'aquestes fogueteres que antigament s'havien de fer. De manera que estem a un període on el foc té una preeminència molt important a dins les festes de Sant Antoni. Però, evidentment, alerta, no només és el foc. L'element important és Sant Antoni. Exactament. O sigui, podríem parlar que això és una tradició precristiana, que el cristianisme se va fer ser. Se va fer ser, com gairebé tota la majoria de festes que vivim actualment. Són festes precristianes que el cristianisme no va poder foragitar, no va poder defugir, i ja sap què fas, i si no la pot llevar, l'han de fer nostra. I és el que s'ha fet. Hi havia tota una sèrie de creences, de divinitats precristianes que vivien en el subsol de la terra i tenien cura del creixement de la vegetació, de les plantes, però també provocaven això que tu a vegades expliques, i és les malures, les tempestes, allò que destrueix. Què va fer el cristianisme? I va posar sota l'aixopluc dels àngels caiguts totes aquestes malures, tot aquest mal. Tenim el bé, que és Sant Antoni, i llavors tenim el mal, que són aquells àngels caiguts que, com a pol contradictori, que a totes les religions naturalistes era per explicar aquests fenòmens naturals, mos han pervingut fins ara. Element principal, Sant Antoni, el bé. Sant Antoni, que va viure el segle 3 i 4 després de Jesucrist, el coneixem gràcies a les escritures que va fer el bisbe d'Alexandria, Atanasi, i que va deixar-ho tot. Com més endavant farà un altre franciscà que és patró dels ecologistes, Sant Francesc d'Assís. I deia, Sant Antoni també va deixar tots els seus béns, els va donar als pobres i va fer vida eremítica. Va ser el primer eremista que trobam en la nostra civilització i va fer vida contemplativa, que llavors també farà Ramon Llull, el nostre gran Ramon Llull. De manera que Sant Antoni el trobam, que aixopluga, agafa totes aquelles creences que tenia el déu Saturn, recordem, amb sa barba llarga, blanca, i que protegia els cultius i les llavors. Això ho va agafar Sant Antoni, ho van emporar sota la seva protecció. Recordem que abans els animals que tenien qualque desgràcia s'havia acabat la història per aquests animals, de manera que havien d'estar sota la vocació de qualcú, i qui més qui no, que ha agafat tota aquesta tradició que mos venia del paganisme i posar-ho sota la vocació d'un únic sant, Sant Antoni. Un altre element en tota aquesta història, ja has dit que Sant Antoni representa el bé, però hi ha una altra figura fonamental, vull dir, que fa una estona també comentaves que antigament era una figura un poc rebutjada perquè ningú volia fer de dimoni. Quin paper té el dimoni en tota aquesta festa? El dimoni és el contrapunt. Hi ha bé
segurament perquè hi ha mal. Ens comportem bé perquè tenim a l'altre cant, a l'altra cara de la moneda, el mal. Evidentment, fa uns anys, no tant, en el segle XX, ningú volia fer de dimoni. De dimoni de Sant Antoni, fins i tot, o de dimoni festiu, també les festes d'estiu. De Sant Antoni, no tant. La gent el respectava més, perquè era un caire negatiu, això de fer de dimoni. Anaven a cercar a altres pobles aquests dimonis, o fins i tot els havien de pagar. Fixa com ha canviat ara el valor, que aquest mal ara ens atreu tant que han de posar números clausos en aquests dimonis perquè tothom vol entrar-hi. Les colles de diables, etc. Aquest element que està amagat, que pot fer coses que tal vegada els altres no se n'adonin. I manco mal que el nostre dimoni no és un dimoni tan perillós com aquells espelits marines que tenim del nord. És un dimoni cucarell, que va néixer estent de magranes i sa mare en tenia ganes de tocar-li escotell. Diu Gené Manila que, Gabriel Gené Manila, el professor, que tal vegada fins i tot anava a missa i fins i tot havia combregat aquest dimoni nostrat que els nostres infants volen córrer darrere ells i tocar-li la cua o la campaneta que tenen darrere fons. No és una figura, per tant, d'un dimoni perillós, no fa por... No. Tot el contrari. Després hi ha un altre element que pot resultar curiós, que és el fet que sigui patró dels animals, fa una estona que ho comentaves, aquestes beneïdes, aquesta aigua, també com a element, tenim foc, tenim aigua també. Foc, regenerador, destructor, però també regenerador, i també l'aigua. L'aigua és font de vida, aigua beneïda. Aquesta aigua que fa que aquells animals que reben aquesta aigua beneïda puguin deslliurar-se de les malures i protegir-se de tot allò que pugui ser negatiu. Fixeu-vos que això però és un culte també cap en els vegetals. És un culte dendrolàtic. Em pot sobtar gent que no ens conegués i veure com duim a beneir un tros de llorer o un tros d'olivera, una branca, i llavors posam a l'entrada de les cases per tal que els protegeixi de les tempestes, però també dels mals esperits. Això sembla, en el segle XXI, que podria ser impossible. I no, encara ara ho estem vivint com mai ho havíem viscut, perquè és una qüestió tan atàvica, tan formada dins l'essència, dins aquest univers simbòlic de la persona humana, aquestes ànsies de protecció cap a allò estrany. És evident que ara la ciència ens ha donat explicació moltíssimes d'aquestes interrogants que teníem. No obstant això, fixa't com no s'ha perdut aquest culte cap als vegetals. No gaire. I ja parles de vegetals. Una de les festes segurament més conegudes de Sant Antoni és a Pollença, al voltant d'un pi. Per què un pi i no un ousit? Exactament. Que podria ser-ho, però el pi té... Les festes dionisiaques gregues seduïa un pi pel mig de la plaça i al voltant d'aquest pi s'hi feien veritables orgies. S'hi menjava i s'hi bevia fins a l'extrem. Quan això va passar cap al cristianisme, l'Església va posar una mica de seny. Molt bé. Això de les orgies haurem de deixar de banda. No obstant això, fixa't que al voltant d'un fogueró, o fins i tot al voltant d'un pi, s'hi beu un poquet de més, a vegades, s'hi torra, s'hi menja, i s'hi canten cançons picants, en tots els sentits, polítiques, sexuals i de qualsevol tipus. I ens ha quedat d'aquesta orgia precristiana, ens han quedat aquesta bellesa de les cançons que cantam al voltant de la foguera, al voltant del pi, i, evidentment, beure i menjar. Tinc aquí damunt la taula una sèrie de llibres que mos has duit i que fan referència un poc en aquesta pervivència i sobretot jo diria que també fan referència a com estimen la gent, en general, el poble, el tema de Sant Antoni. És que era una festa molt democràtica, aquesta, i m'agradaria que mos recomanessis un poquet una sèrie de llibres. Andreu Miquel, que era una festa democràtica perquè tal vegada sigui la festa més viscuda pel poble. La festa és festa... si el poble la vol i la fa seva. Jo crec que Sant Antoni s'ha aconseguit, a tots els pobles que la viuen d'una manera intensa, que aquelles reminiscències que ara ja han desaparegut, que són agrícoles i d'animals, pràcticament avui ja no són de primera ordre. I no obstant això, se segueix i se viu
d'una manera tan intensa la festa de Sant Antoni, perquè els joves les han fet a seva. Han transformat aquelles idees agrícoles i d'animals i les han transformat en un altre caire, segurament més festiu i més de bulla, però també en un cert sentit i en un rigor determinat. I per què? Jo crec que a les Illes Balears, tenim uns dels millors ventalls d'estudis al voltant de la festa de Sant Antoni. N'hi ha moltíssim. Tal vegada un més històric i que molta gent coneix és aquest Sant Antoni, la festa popular d'Artà, que fa referència, evidentment, a la resta de pobles de mossèn Antoni i Gili, ja desaparegut. Però tal vegada jo em quedaria... molt de llibres descriptius de la festa, les jornades que s'han fetes a Manacor sobre només al voltant de Sant Antoni o fins i tot en els països de parla catalana també s'han fet jornades, tres jornades diferents, tres trobades diferents. Però tal vegada jo m'aquest amb aquest llibre del professor Gabriel Genovart, Antropologia de la festa de Sant Antoni, l'antic ritual del foc artà, sa Pobla, Pollença, Muro i Manacor. Perquè entra dins el bessó de la festa, dins Sant Antoni, com si fes de la cendra i el caliu els apartàs i ell ha entrat de dins i des d'allà dintre estant, vegés i descrivís tot allò que s'hi veu de dins i que uns ulls, a vegades no molt, que no s'hi fixin gaire, seria impossible entrar. Jo crec que si una persona vol entendre tot aquest rerefons de la festa, que no sigui només descriptiva, que tots aquests ho són, ha de llegir, ha de tenir a les mans aquest llibre del professor Gabriel Genovart. Va publicar ja fa 2 anys. Però, té un ventall i molt d'estudis locals que s'han fet de les festes de Sant Antoni. Perquè és curiós. Fixa que a Mallorca només hi ha un llogaret i que té com a patró Sant Antoni, però no n'hi ha cap de poble que tingui. El llogaret és... A diferència de Menorca, que és la festa de tot. Només és en Escarritxó que té com a patró el llogaret Sant Antoni. De fet, l'església també és Sant Antoni. La Pobla, evidentment, té l'església dedicada a Sant Antoni, però no n'és el patró. És curiós, com una festa tan viscuda i com tothom diu que hauria de ser una festa unificada i fins i tot la diada dels països de cultura catalana hauria de ser la diada única perquè tothom s'hi vendria bé, no és patró a Mallorca de cap poble. És curiós. Felip, ja per acabar, que ja anem una miqueta passat de temps, se mor o perdura la festa de Sant Antoni? La festa de Sant Antoni perdura, reviu. La tradició és allò que reinventem cada dia amb aquestes festes. I fixa't que aquesta festa s'ha pogut renovar amb la mateixa essència i el mateix simbolisme i viscut d'una altra manera, com se feia fa 30 o 40 anys. Se li ha sabut donar un sentit actual del segle XXI i per això perviurà i crec que fins i tot anirà creixent. Idò, que sigui per molt d'anys, ha estat un gust tenir-te aquí amb nosaltres, és un gust escoltar-te, demà estarem molt pendents de totes aquestes coses que ben segur mos contareu i fantàstic, moltes gràcies per haver-nos. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies.